L'aigua dels continents sempre busca l'equilibri. O arribar al mar a través de rius per tornar-li la que li sobra a la terra, o bé quedar-se en terra emmagatzemada en aiguamolls o aqüífers subterranis. La volubilitat que té li permet adaptar-se al terreny. La força i la constància, modificar-lo. Així, al llarg dels anys, ha dissenyat estos camins que, en ocasions, la mà de l'home ha alterat per aprofitar millor les seues possibilitats. El nostre territori s'allarga de nord a sud. Per l'est, el limita el mar Mediterrani. A l'oest, les serralades Ibèrica i Bètica, amb una altitud mitjana de 1.000 metres. Estes muntanyes fan de barrera entre el clima continental atlàntic de la península i el clima mediterrani. També fan de frontera amb altres comunitats. Esta orografia condiciona el paisatge fluvial amb rius generalment curts i de cabal irregular. En el recorregut dels rius, l'aigua nodreix la terra de manera similar a com ho fa la circulació sanguínia en el nostre cos. Els sistemes hídrics que forma tenen un objectiu fonamental: mantindre la qualitat de l'aigua que emmagatzemem. Alhora, són espais on es genera una explosió de vida, de flora i de fauna diversa. A la vora dels rius es formen els boscos de ribera, una frontera entre el riu i la vida terrestre. Totes les riberes dels rius abans estaven cobertes de bosc i ara estan cobertes majorment de camps de cultiu fins a la mateixa vora. On, en el millor dels casos, se conserven alguns arbres. Per a atenuar la contaminació difusa que arriba al riu, s'ha demostrat que el bosc de ribera i tota la vegetació de ribera és molt important perquè reduís aquesta contaminació difusa que pot arribar al riu i millorar la qualitat de l'aigua, que això és molt important per al riu. També té l'efecte ecològic d'ombrejar la làmina d'aigua i això modera les temperatures del riu i el fa més apte per a el desenvolupament de la vida. El propi bosc de ribera és una caixa de diversitat. D'allí dins n'hi ha de tot. Ocells, rèptils, de tot. Les riberes dels rius són un oasi en el nostre territori, que en general és molt sec. En canvi, a la vora del riu no n'hi ha mai falta d'aigua. El sòl està sempre humit. Aleshores, és lògic pensar que allí la vegetació serà completament distinta, i de fet ho és, perquè mentre fora, en els vessants secs, tenim carrasques seques, o coscolls, o brolles de romaní, a vora del riu tenim boscos d'arbres que perden les fulles en hivern, com els boscos europeus. Esta vegetació de ribera és bàsica perquè és un filtre natural de l'excés de nutrients i contaminants. Està demostrat que esta vegetació extrau dels aqüífers unes grans quantitats de nitrogen, l'element nutritiu bàsic de les plantes. El riu, en condicions normals, gràcies al moviment del corrent al llarg del recorregut i del xipolleig de l'aigua en contacte amb l'oxigen de l'aire, depura l'aigua d'una manera natural i elimina les substàncies que arrossega mitjançant els processos d'oxigenació, dilució i sedimentació. En aquest moment, jo crec que aquí tenim l'inconvenient de que rius estan tots baix mínims a lo que respecta a caudal. Això dificulta la seva capacitat de depuració o d'autodepuració. I a banda d'això, també està el que se li tiren molts productes que són químics, productes que ja no són tan naturals i que no estan preparats per fer aquesta depuració. Tot el que tu estàs tirant-li al riu se dispersa. I llavors, si no té un caudal suficient per digerir o per depurar
els productes que li estàs tirant, realment podem dir que està contaminat. I si està contaminat, per allí per on passa, per totes les riberes, per on va passant, també va contaminant la vegetació que se troba. O sigui que, claro, que fa falta que tinga un mínim de caudal, no solament perquè puga fer el que té que fer, sinó perquè no faça el que no tindria que fer, que és convertir-se en un vehicle de contaminació. En la natura, qualsevol riu, tant que siga efímer com que siga perenne, té dues funcions. Transportar aigua i, a la vegada, transportar els sediments que se generen en els processos erosius del continent. Si es fera un balanç hídric mundial, s'hi observarien dos aspectes ben curiosos. Al llarg de l'any, s'evapora més aigua dels oceans que de la Terra. Però, per contra, proporcionalment, plou més sobre els continents que sobre la mar. Sense els rius, l'aigua que cau sobre la Terra no tornaria al mar. Els oceans s'assecarien i els continents s'inundarien. Els rius formen part d'un mecanisme de transport d'excedents. Aquest concepte de que s'està tirant aigua a la mar, que apareix moltes vegades, des del punt de vista de la natura, no és cert. Perquè els rius tenen aquestes dues funcions, transportar aigua i transportar sediments a la mar. Si això se trenca, si aquestes funcions, qualsevol de les dues, no se compleixen, això implica que s'està alterant el cicle hidrològic i el cicle sedimentari. Estos sediments continentals fan també unes altres funcions. D'una banda, formen grans planures al·luvials com la que va de Sagunt a Gandia o les dels rius Xúquer i Túria al litoral, convertides sovint en rics camps de cultiu que substitueixen els primitius boscos de ribera. I d'altra banda, també hi ha sediments que arriben fins la mar. Les ones els arrosseguen cap a terra i contribueixen en gran mesura a la formació dels litorals marins i de les platges. La interrupció d'esta font d'alimentació es tradueix directament en una disminució de l'amplitud de les platges. N'hi ha moltes classes de riu i cada riu és un món absolutament distint. Per una banda tenim els rius que porten aigua tot l'any, de curs continu, però per l'altra banda tenim un altre tipus de curs que no se sol dir riu, però que són tan rius com els que porten sempre aigua, que són les rambles i els barrancs, són els rius, jo diria, els més propis del nostre clima mediterrani, que són rius que estan secs una bona part de l'any i solament quan plou moltíssim, quan ve la gota freda o tormentes que descarreguen molta aigua ràpidament, és quan funcionen. Per això la resta del temps ens oblidem d'això rius completament i, és més, no els diem ni rius. Entre els rius que discorren per la Comunitat Valenciana se'n poden distingir de dos tipus. Els nascuts a la nostra comunitat, curts i amb forts pendents. Tenen un cabal escàs, excepte en les crescudes, i moltes vegades són considerats barrancs o rambles. Rius d'este tipus són el Vinalopó, el Serpis i el riu de la Sénia. Els que, tot i que desemboquen a la nostra costa, naixen en comunitats veïnes, alimentats per un règim de pluges diferent al Mediterrani. Tenen un cabal més constant. Els rius perennes de la Comunitat Valenciana, és a dir, que porten aigua tot l'any, són el Xúquer, el Túria, el Millars i el Segura. El fet de que només hi ha quatre rius, que són els que aporten de manera regular, bueno, irregular entre cometes, perquè en el clima mediterrani sabeu que les precipitacions no sempre són regulars, sinó que més bé són molt, molt irregulars. Però el fet de que només hi ha quatre rius que porten un cabal de forma contínua, pues implica que la precarietat hídrica del territori és molt gran. Això fa que nosaltres, dins del nostre sistema hidrològic, depenguéssim en gran part dels aqüífers. El nostre territori depèn en més de la meitat dels recursos subterranis. Quan es canalitza artificialment un riu, la velocitat del corrent s'accelera i l'aigua arriba més ràpidament al mar. Això impedeix que es produïsca una correcta filtració de l'aigua als aqüífers subterranis que formen part del sistema fluvial.
Si a l'escassa filtració s'afig l'extracció intensiva a què estan sotmesos els aqüífers, es crea un estat cada vegada més crític de les reserves d'aigua subterrània. Això afecta els rius de la Comunitat Valenciana, uns rius que s'ajusten a la climatologia i al relleu de la zona. Si la funció principal dels rius és dur aigua a la mar, la de les rambles és alimentar els aqüífers subterranis. Els caixes de les rambles estan secs. Això vol dir que quan plou, la primera precipitació s'utilitza per a empapar el sòl. Això implica que hi ha una gran quantitat d'aigua que no circula superficialment, sinó que s'infiltra i va als aqüífers. Normalment, les rambles porten aigua quan plou un mínim de 60 mil·límetres cúbics per metre quadrat. I poden passar de no portar gens d'aigua a portar-ne centenars de metres cúbics per segon en qüestió d'una hora. Pel pendent per on discorren les aigües, la velocitat sol ser molt elevada. Això multiplica la força de l'aigua, que és capaç d'arrossegar pedres i roques d'una grandària considerable. Qualsevol actuació i modificació d'un barranc pot tindre una inesperada i perillosa resposta. Un dels majors problemes a què han estat exposades les rambles és l'extracció de grava. Tard o d'hora, el forat que es fa el tornarà a cobrir la rambla amb materials d'algun altre lloc del recorregut de l'aigua. Estos materials necessiten un temps per a assentar-se i restablir l'equilibri de la rambla, però en la majoria dels casos, les noves extraccions de grava ho impedeixen. Això pot tindre unes serioses i, de vegades, tràgiques conseqüències. A l'any 2000 van caure diversos ponts, precisament per això, perquè des dels anys 60 se porta extraent grava dels rius i aleshores això té un cost. Els rius reaccionen a les agressions, però aquesta reacció no és ni immediata en el temps ni en l'espai. És a dir, que una alteració que se li fa a una rambla o a un riu als anys 60, les conseqüències se paguen 20 anys després, 30 anys després. Els nostres rius no estan tampoc exempts de perills. Tenen un cabal cada vegada menor i tots estan molt explotats. L'aigua sempre ha sigut un recurs fonamental per al desenvolupament econòmic. L'extracció per a l'agricultura, la indústria i els serveis és cada vegada major. Ahir n'hi ha dues concepcions absolutament opostes. El que veu el riu com una séquia i el que veu el riu com un ecosistema. Són dues visions completament oposades. El que el veu com una séquia veu l'aigua com un recurs a utilitzar i a exhaurir. El reduir el cabal d'un riu per baix d'uns límits, el que podríem dir cabals ecològics, comporta la desestructuració de l'ecosistema i la desaparició de moltes espècies. Però si això és important, molt més important és el règim de cabals. Tradicionalment, el règim dels rius mediterranis era el següent. Crescudes a la primavera per les pluges i el desgel. Mínims a l'estiu a conseqüència de la sequera. Hi havia els que es quedaven secs de forma natural, a excepció d'uns quants tolls on sobrevivien alguns peixos. A la tardor venien les riuades, que de tant en tant modificaven el cabal i de vegades, fins i tot, podien arribar a canviar el lloc de desembocadura. A l'hivern, mantenien una circulació moderada. Ara això s'ha invertit completament. La fauna que hi havia antes i les plantes que hi havia antes estan adaptades a aquest ritme. El que fem ara és tot el contrari. Quan duen aigua els nostres rius? En estiu. Per què? Perquè tenim que regar. És obvi, necessitem regar els tarongers i necessitem regar l'hortalissa. Aleshores, els pantans amollen l'aigua durant l'estiu. I en altres èpoques tenim mínim. És a dir, s'ha invertit completament. I això té conseqüències biològiques, perquè n'hi ha espècies, sobretot espècies de peixos, que tenen més avantatge amb aquest nou ritme de cabals que amb el ritme mediterrani.
A més, els rius són uns ecosistemes que estaven aïllats entre ells. L'aigua del Millars no passava a la del Xúquer, ni a la del Segura, ni a la del Vinalopó, ni a cap lloc. I ara tenim una interconnexió entre rius que fa que els organismes se mesclen entre ells. N'hi havia rius que tenen espècies pròpies fins i tot, i tot això anirà diluint-se a poc en la mesura de que va connectant-se tots els rius, i això, clar, això és una pèrdua. La modificació de l'ecosistema d'un riu suposa un colp molt dur per al cicle vital de la flora i de la fauna autòctones, fins al punt que pot arribar a provocar-ne l'extinció. Alhora, s'afavorix l'aparició d'animals i de vegetació d'altres llocs per als quals el medi ambient no està preparat. Això provoca una reacció en cadena difícil de contrarrestar i de la qual no es poden preveure totes les conseqüències. Fins i tot hi ha molts casos en els quals se deriven problemes econòmics per al ser humà. Ara, per exemple, una de les plagues que està més de la que més se parla és la de la clòxina zebra, que això pues, crea problemes taponant tuberies, per exemple, canonades. Ho tapona absolutament i això crea unes pèrdues econòmiques importants. La mà de l'home no solament modifica el cicle de l'aigua. Desgraciadament, també la contamina. Els nivells de residus augmenten a mesura que ens acostem al litoral, on hi ha més activitat humana. Les fonts de contaminació més importants provenen dels vessaments industrials, urbans i agrícoles. A la nostra comunitat hi ha ciutats que superen els 30.000 habitants, que o encara no disposen d'un sistema de depuració d'aigües residuals o el funcionament del qual ha tardat molt de temps a posar-se en marxa. Esta contaminació no sempre es pot detectar a simple vista. Existeixen uns depòsits subterranis naturals, els aqüífers. Es calcula que un 70% de l'aigua que consumim els valencians provenen d'aquest recurs hídric, una xifra que no és gens intranscendent. Estos sistemes subterranis estan molt relacionats amb els rius, les rambles i les marjals, ja que depenen directament d'ells. Els rius i els aqüífers estan considerats unitats hidrològiques conjuntes, és a dir, interconnectades, i l'extracció d'aigua o la contaminació d'una té conseqüències en les altres. En tots podem dir que s'estan sacant més de lo que se recarrega. Però això és un poc la característica de lo que se pensa, no? Que és una reserva i que, com està acumulada, podem anar tirant i ja se recarregarà algun dia. El problema és que això no sé si arribarà alguna volta, al ritme que se va. Hi ha dos tipus d'aquífers depenent de la distància a què estan de la mar. Així, trobem aquífers de litoral, com els de les planes de Torreblanca, Castelló, Gandia, Dénia, i els de la província d'Alacant, Baix Segura i Torrevieja, constituïts per materials de caràcter detrític, poc permeables i, en general, de poca capacitat. El de la plana de València és el més gran i important de tota la comunitat. També hi ha aquífers d'interior, com els de Javalambre, Maestrat, o els del Puente i els Serrans a la part alta del riu Túria, formats en pedra calcària, més permeables i de més capacitat. Els del litoral estan més explotats i els d'interior són d'explotació més recent. Però tots estan contaminats, i no solament per vessaments químics. El fet de que nosaltres estiguem sacant aigua d'un aqüífer que estigui a prop de la costa disminueix la pressió que es fa des de l'interior a la costa, de manera que això facilita el que subsuperficialment vagi infiltrant-se aigua de mar. I això és el que està passant en la majoria dels aqüífers de la costa. El fet de sacar en excés l'aigua que havia, s'ha produït la intrusió marina. L'aigua no s'acumula només davall de terra. Marjals, estancs, aiguamolls i albuferes són molt més que reserves d'aigua emmagatzemada. Alliberen vapor d'aigua a l'atmosfera. Repleguen les aigües de pluja i dels brolladors o ullals que afloren a la superfície de la terra des dels aqüífers subterranis.
amorteixen el clima local i l'efecte hivernacle, absorbint diòxid de carboni de l'atmosfera per a la fotosíntesi de les algues. Com que són grans masses d'aigua, regulen cicles químics i biològics necessaris per mantenir la seva qualitat. Els aiguamolls són un símbol identificatiu de les Terres Valencianes. El Parc Natural de l'Albufera de València, les marjals de Torreblanca, Castelló, Benicàssim, de Pego, Oliva, les llacunes del Fondó en Elx, les salines de la Mata, Torrevieja i Santa Pola. Tots estan ubicats prop de la costa i amenaçats per la pressió urbanística i la contaminació urbana, agrícola i industrial. De les marjals depèn bàsicament tot un procés migratori d'aus. La desaparició d'estos enclavaments humits comportaria la desaparició de les espècies que migren del nord d'Europa cap a Àfrica per no tindre un lloc on descansar. El reconeixement del valor dels aiguamolls en l'ecologia global planetària fa que estos ambients, fins fa poc considerats insalubres, estiguen en l'actualitat protegits per llei en molts països. L'essència de tota zona humida és la presència de quantitats suficients d'aigua de bona qualitat. El més representatiu a les Terres Valencianes és, sens dubte, l'Albufera de València. Fa més d'un 1.800.000 anys era un golf marí, però amb les aportacions sedimentàries dels rius Túria i Xúquer, principalment, es forma una barrera que el separa de la mar. Avui, esta barrera és coneguda com la Devesa del Saler. A ella es troben tres goles que serveixen per expulsar aigua a la mar i controlar-ne el nivell. L'Albufera ha patit una forta regressió des dels seus orígens quan tenia 30.000 hectàrees. Avui només en té 2.000, en part per l'acció humana en dessecar la terra per a cultius. En l'actualitat, l'envolten 16.000 hectàrees destinades al cultiu de l'arròs. L'aigua de l'Albufera és dolça pel dessalatge consegüent de rebre aigua dels rius Xúquer i Túria. Però també hi desemboquen aigües de barrancs i sàquies, fet que origina una alta contaminació i aportacions sòlides. Estos sediments fan que la seva profunditat disminuïsca. Per la seva singularitat, es fa indispensable esmentar el llac d'Anna, una llacuna d'interior ubicada a la Canal de Navarrés. A la nostra comunitat, és un exemple únic d'aiguamoll format sobre pedra calcària. Amb una extensió de 55.000 metres quadrats, del seu fons brollen els ullals que l'alimenten. Les seues aigües s'aprofiten per al rec. L'home sempre ha tractat de dominar la natura per al seu propi benefici, però només ho fa temporalment. De tant en tant, la naturalesa es revela per advertir-nos del seu poder i fragilitat al mateix temps. Avui en dia les nostres necessitats no ens permeten tindre un riu totalment natural i que no es poguéssim utilitzar com a recurs. Això, evidentment, no és possible. Però tampoc ha de ser el contrari. És a dir, que la utilització d'aquests recursos no han de destruir per complet la natura. Però no per motius ni ecologistes ni romàntics, no? No és per això. És perquè al final aquestes coses se paguen. És a dir, que si se destruís la natura, després hi ha que reconstruir-la a llarg plaç. I això és més car. El fet de que caiga un pont, això no és de bades, això ho paga algú. El fet de que les platges no tinguin sediments, això tampoc és de bades, això ho paguem tots. Se té que trobar un equilibri entre conservar mínimament la natura i aprofitar. De manera que el que s'ha de fer és un ús ponderat i calculat. Fins on som conscients de que allò que li estem fent a l'aigua ens ho estem fent a nosaltres mateix? Els camins que traça l'aigua en la Terra són essencials per proporcionar aigua neta i permanent a tots els éssers vius. Perquè això continuï sent així,
s'ha de trobar l'equilibri entre el desenvolupament, el progrés i la conservació del medi ambient. Agredir, contaminar i esgotar els recursos d'aigua dels rius, aqüífers i marjals és una pràctica habitual de la societat que requereix un canvi urgent de mentalitat.